Terra Campa és un llibre que combina la narrativa i la poesia i explica la història d'una família de difunts. La terra llisa. Des que el món és món i les merles trepitgen la barana, tu ets aquí i la vida un gran poble mudat amb traus al puny. Tocar-te és recordar la terra llisa com la seda, neta de llops i roques, quieta i plana mentre em dius que vols dinar. T'estires al llit i el matalàs sosté el teu gest d'amor, el tronc i les branques obertes. Els has donat corda molt llarga, aquests braços que em fan festes i volen, orgull amunt, sota el vent del nord. Enamorar-se és un eixam d'abelles i estimar, fer niu i pondre els ous, una promesa de repetir que tranquil·litza. No hi ha brunzit entre tu i jo, però guaita el far comencem la pluja al puny de la nit. Som carrera llarga i obrecoc madur, un cos escrit al moll d'un altre cos. Tornar el divendres o sense pare. Torno a casa teva, pare, amb la por de l'animal salvatge que tem la trampa. Aguanto silenci i parets i apilo els troncs caiguts després de la tempesta. El parany és aquí dins, però també en els altres. Per a ells només sóc ara la teva filla xica damunt la terra dura. M'ho recorden, feta i pastada, alta i premuda, frenada i silent. Malgrat la pena, l'orgull pel bon record, carícia i polpa. La mort també és això, pare, tornar a casa i no trobar-te, plantar creu i plantar cara. Dona de la vida. És llum sense bats ni claueta, el fum que forada el blau cel, rovell que s'enganxa a la bata, singlot que s'incuba al budell. Melindro estovat en benzina, agulla de cap sense peus, escorça, escombrall, concubina, tristesa que et mira i no et veu. És vidre que el toques i es trenca, la llana entre el fil i el cotó. Baieta, lleixiu, sabonera, què em dona per fer-li un petó? Un vers que fa dura la vida, la mar sense amplada ni sal. El verb esborrat d'un gran títol, la pena al bell mig del brancall. Set poemes té el pomer. Set poemes té el pomer i tots volen ser fruitosos, com tu, que tens el turmell madur i la polpa entre les cuixes i ets rodó com les taronges. Et deixes anar i olores fent de bou, els vermells i els verds i els grocs, del temps a favor que arriba i que davant teu repica per inventar el món de nou, indomable i controlat, tota la carn a les branques. Ets la mà que busca cau sota les mantes de l'arbre. No veus ni llaura ni sembra. Reculls el fruit i te'l guardes a dins. N'ets pastor, mon vigilant del poema.